Evidentment. Sessin de fons ja, La gent no s'imagina de què parlarem avui amb el Mike Platinas. Bona nit, Mike. Bona nit. Què tal, com esteu? DJs de Lleida, tota la gent de Lleida en general, i tots els que, més endavant, després, ens veureu a través de YouTube. Ja veus, Mike, que ja tenim la decoració de Nadal. Sí. Que demà és el gran dia, la nit de Nadal. I ningú imagina de què parlem avui. No, clar que no s'imaginen ni molt menys. És impossible imaginar-ho. Avui parlarem de Nadales, no? És així? Sí, avui parlem de Nadales perquè, home, jo crec que és obligat en aquestes festes, en els moments en què estem, un moment d'alegria, de reunions familiars, de bon rotllito, no? Jo crec que és imprescindible parlar, ja que som gent del món de la música, el Manel i jo, és imprescindible que parlem de la música de Nadal, de les Nadales, de los villancicos. Sí. Avui, a més, tinc que dir una coseta, que avui serà una primera part i la setmana vinent seguirem parlant d'aquestes coses. Exacte, perquè avui comencem parlant de les Nadales modernes, les Nadales no les tradicionals de fa cents d'anys, sinó les modernes, les Nadales pop, que a més totes són conegudes internacionalment. I la primera, que jo recordo haver-la vist en aquestes èpoques, per exemple, a Televisió Espanyola, quan érem nens, quan érem crius, sempre sortia el José Feliciano cantant el Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Exacte, aquesta cançó la coneixem tots, no? Doncs aquest és un compositor i cantant cec de Puerto Rico que en aquesta cançó, molt conegut, que en aquesta cançó utilitza la tradicional frase de la cultura hispana Feliz Navidad, próspero año y felicidad, perquè això no únicament es diu a Espanya, sinó a tota la cultura hispana, tota Centre Sud-amèrica, la gent que parla espanyol utilitza aquesta frase habitualment, però a més va tenir és molt llest, i va tenir la gran idea d'afegir també una segona tornada, un segundo estribillo, que en anglès, atenció, diu, tradueixo, et vull desitjar un bon Nadal des del fons del meu cor. Clar, tenint una tornada en espanyol i una tornada en anglès, home, va ser més internacional que aquesta cançó. Un èxit internacional. I hi ha moltes versions. Això mateix te volia dir, perquè hi ha moltes versions reconegudes, potser, igual la més famosa és la d'ell, però hi ha una altra versió també que sí, que sí? Sí, hi ha una versió molt famosa de Michael Bublé, hi ha una versió de Thalia, hi ha moltes. Però la més coneguda de totes les versions d'aquesta original de José Feliciano, sabem quina és? Tu ho saps, no? Quina és només? I tant, que l'he posat moltes vegades. Sí, la de Boney M de l'any 81. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I jo crec que ara és el moment d'anar al segon tema d'avui, la segona Nadala d'avui de pop internacional, perquè és un tema que cada any torna i torna, sobretot als països anglosaxons de parla anglesa, no? És un tema que és de desembre del 84, que és de Wham, el grup original de George Michael, i la cançó és Last Christmas. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Exacte, aquesta que va estar 5 setmanes número 2 a les llistes angleses, quan va sortir al mercat, va tornar a repetir, perquè el 2017, 2018, 2019, 2020 i 2021, durant 5 anys consecutius, ja en el segle XX, va estar entre les 3 més venudes a Anglaterra, i també el 2020 va ser número 1
una altra vegada. Mare meva, increïble, increïble. És que torna i torna i torna i torna. I a més jo crec que la lletra de la cançó t'agrada molt a tu, no? Sí, a mi m'agrada molt. Ara traduirem un trosset de la lletra. Un moment, acabem aquest tros. Al febrer del 2020, Last Christmas, aquesta cançó, havia venut 1,9 milions de còpies. Està entre els 10 singles més venuts a la història d'Anglaterra i, atenció, porta actualment 742 milions de reproduccions a YouTube. Mare meva. I ara és el moment de traduir un trosset de la lletra. Jo sé que tu estaves esperant aquest moment del programa per poder dir la lletra d'aquesta cançó. Quina cosa més nyonya, quina cosa més ensucrada i quina cosa més empalagosa de lletra. Per favor. Mira, traducció. El Nadal passat et vaig donar el meu cor, però l'endemà el vas regalar. Aquest any, per evitar llàgrimes, li donaré a algú especial. Oh, que maco! Molt bé, Mike. Espera, després hi ha un trosset. Hauries de fer la versió en català, cantada, sí, que segur que seria un èxit. Ja podeu esperar. Hi ha un altre trosset de la lletra que diu: el vaig embolicar, s'entén el meu cor, se sobreentén, el vaig embolicar i el vaig enviar amb una nota que deia t'estimo, i ho volia dir de veritat. Per favor, quina cosa més... Oh. Avui és el dia més romàntic que hem vist el Mike Platina. Sí, però és allò, oh, que bon noi el George Michael, i que malament el van tractar. És allò que genera empatia, és que tu creus i tot dius, hòstia, pobre xaval, per favor, no li feu això, que és bona persona. Bé, com a curiositat us comento, parlant de George Michael, que va fer una de les cançons de Nadal, una de les Nadales pop més famoses de la història, i curiosament ell va morir el dia de Nadal, el 2016. Casualitats de la vida. Casualitats de la vida. I ara... o sigui, que m'imagino que a més aquell dia, a part de la notícia, va sonar aquesta cançó, si ja normalment sonava, aquell dia va sonar moltíssim més. Efectivament. I ara anem a la teva cançó favorita de Nadal, Manel, que jo sé que t'agrada molt, que és la cançó que en aquest moment històric actualment, durant molts anys ja ho ha estat, però actualment és la cançó número 1 de Nadal a tot el món. Jo sé que l'has sentit quan vas a un centre comercial, quan vas a una botiga, a la ràdio, l'escoltes de tot arreu, i jo sé que com que l'estàs escoltant 4 milions de vegades cada dia, sé que t'encanta aquesta cançó. Mariah Carey, All I Want for Christmas is You. I és una cançó de l'any 1994, del seu quart àlbum. I atenció, perquè el 2017 havia generat ja més de 60 milions de dòlars en royalties. Mare meva. El 2019 va ser número 1 a la llista dels 100 més venuts de Billboard als Estats Units, 25 anys després de la seva publicació. Atenció, aquestes cançons de Nadal van tornen i tornen i tornen, són número 1 i a cap d'uns anys tornen a ser número 1. Ha estat número 1 a 11 països. Mare meva. Té 19 discos de platí i un disc de diamant. O sigui, és una barbaritat. És que jo crec, Mike, que no hi ha cap cançó a la història, potser. No, és aquesta. Almenys de Nadal, que hagi aconseguit... Perquè mira que hi ha cançons, la del Frank Sinatra, la de... Sí, moltes. Però com aquesta, el que ha fet... Aquesta és una bogeria, és una barbaritat. Sí. I a més, cada any, la Mariah torna a fer una altra versió, la canta no sé qui, i tornem-hi. Sí. A Japó va vendre 1 milió de còpies, en vendes, i 1 milió, ara flipareu, en tons de mòbil. Tons de mòbil. I té unes vendes globals, agafeu-vos a la cadira, de 17 milions d'unitats. 17 milions! O sigui... Increïble. I si agafem les xifres
de reproduccions a YouTube, que entre el vídeo oficial principal, el tinc aquí apuntat, i el segon vídeo, anem a parar a quasi 1.100 milions de reproduccions. Quasi 1.100 milions de reproduccions. Mare, és increïble. Jo penso que és la cançó que més estimaran uns i que més odiaran altres. Jo suposo que sí, però sí que és veritat que és una cançó que ja quan arriba aquest temps ha de sonar, sona, inclús la Mariah prepara sempre un esdeveniment important on ella surt allà cantant amb les principals personalitats dels Estats Units i bueno, és una festa de Mariah Carey cada any quan arriba el Nadal. Però als Estats Units, passa a Anglaterra, passa a Austràlia, Alemanya... Sí, a molts països del món acaba sent o la primera o entre les 2-3 Nadales més importants d'aquestes festes, no? Per tant, és una cançó eterna de Nadal, pop, perquè, insisteixo, és de l'any 94, és molt nova, és relativament nova, no és una música tradicional, perquè les Nadales clàssiques, les tradicionals, els que ja són... Sí, aquestes les veurem el proper divendres. Exacte, com tu deies, és una cançó que surt de lo típic de tota la vida i que, bueno, que almenys transmet això. Mike, què faràs tu demà per la nit? Demà a la nit, doncs, estaré a casa, celebrant a casa, en família, tranquil·let, no treballo, no. Fem una pausa i disfrutem el moment. Jo crec que arribarà un punt de la meva vida que ja no em tocarà, però de moment encara em toca. Tu pringues, no? Tu pringues. Sí, una mica. I hauré de posar la Mariah Carey. Segur, però és que et dic una cosa, perquè uns es diverteixin, altres els hi toca treballar. Sí. Això és així. Però de totes formes també te tinc que dir que els DJs és una fusió entre festa i treball. Sí. Perquè jo soc dels que rara vegada surto de festa, però és perquè ja quan treballes, més o menys... Sí, perquè és que treballes però a la vegada t'ho passes bé. És una manera de passar-t'ho bé diferent de la resta de la gent, però és una feina que és molt agraïda. És una feina que és gratificable, o sigui, que realment estàs content, estàs gaudint de la feina i vull dir que sí. I veient com els altres es diverteixen, també és molt maco això, home, i tant. Doncs Mike, molt bon Nadal. El divendres que ve més, que tingueu un bon Nadal, bon Nadal, bon Navaix i bon Nadal mig. Vinga, bones festes. Adéu, Mike. Adéu.